senyors, benvinguts a una nit molt especial. Prepareu-vos per viure un viatge màgic en el temps, cap als inoblidables anys 80 i 90. Recuperarem l'essència d'una època irrepetible, els sintetitzadors que feien ballar mig món, els pentinats més esbojarrats, les llums de neó i aquells himnes que ens feien cantar a ple pulmó. Aquesta nit, la música torna amb més força que mai. I vosaltres en sou els protagonistes. Porteu-vos els cinturons i